Benvinguts i benvingudes tots a aquesta sessió del seminari del CUSC. Ens fa molta il·lusió perquè són investigadors, com sabeu, de casa, del CUSC, i tenim el plaer avui de comptar amb la Marina Massaguer, l'Avel·lí, que ens parlaran això, com sabeu, de contextos, motivacions i estratègies dels aprenents de català reeixits, que tenen èxit. I és una qüestió que suscita molt d'interès, com veiem amb el nombre de participants. No m'estendré amb la presentació, crec que tots tenim moltes ganes de sentir-los i com que hi ha molts participants, avui sí que us demanarem que si teniu preguntes les formuleu pel xat, d'acord? I si veiem que és més gestionable, doncs al final ja donaríem pas per veu o així, però en principi pel xat i jo les aniré recollint. Doncs poc més, quan vulgueu. Gràcies per ser aquí avui. Molt bé. Gràcies, Roser, per la presentació i a totes les persones que esteu assistint a aquesta sessió, en la qual Marina Massaguer i jo mateix comentarem els resultats d'una petita recerca de caràcter aplicat que hem desenvolupat des del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la UB sobre els contextos, motivacions i estratègies del que direm aprenents de català reeixits, que després que ens referim quan parlem d'aprenents de català reeixits, i que estava centrat en els aprenents de català no en general, no en el sistema educatiu, etc., sinó dels aprenents de català com a adults i més en concret dels que participen en els cursos del Consorci per a la Normalització Lingüística. Aquest projecte, aquesta petita recerca, estava emmarcada en un projecte més ampli, que és aquest que veieu, Impuls d'Estudi sobre la Situació del Català a Catalunya 2020, que parteix de la col·laboració entre la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i el CUSC, el Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació, que és també l'entitat que organitza aquests seminaris, amb un equip investigador format per jo mateix, per Marina Massaguer, i per Xavier Vila, que va fer de director. Sí que hem de dir que avui estem intervenint Marina i jo presentant aquesta recerca, però diguem que el resultat de la recerca és fruit de la col·laboració també amb Xavier Vila i, per tant, les seves aportacions diguem que també estan reflectides en la presentació que farem avui. Dins d'aquest projecte més general, un informe més acotat i una recerca aplicada era aquesta anàlisi. Teníem per objectiu analitzar les bones pràctiques del que vam dir aprenents de català reeixits, i per aprenents de català reeixits volíem dir aquells que més enllà de les activitats d'ensenyament i aprenentatge formals promogudes per la institució aconsegueixen crear espais d'aprenentatge i d'ús en la seva vida quotidiana, ja sigui a través de trobar espais per a fer ús interpersonal de la llengua en xarxes socials del seu entorn, a través de consums culturals i de productes d'entreteniment, etc., amb la direcció d'adoptar el català com una de les llengües del seu repertori i per incorporar-la a les seves pràctiques lingüístiques en la vida quotidiana. En el marc d'aquest objectiu general vam definir tres objectius més acotats. Un de caràcter macrosocial, volíem explotar les dades de l'enquesta d'usos lingüístics de la població per a saber com són els aprenents de català des d'un punt de vista demogràfic, social i sociolingüístic. Un objectiu més microsocial o des d'un punt de vista més qualitatiu, que és el que ens centrarem en la presentació d'avui, identificar quins són els aspectes rellevants que tant del context social i sociolingüístic com les motivacions individuals i les estratègies que desenvolupen aquests aprenents per a possibilitar el seu èxit, i ho fèiem en dues àrees diferents des del punt de vista demolingüístic. Partíem de la hipòtesi que la densitat lingüística, la presència del català en l'entorn dels aprenents, és un aspecte que o bé facilitava o bé podia dificultar l'accés al coneixement del català, i després algun marc d'aquesta qüestió. I, finalment, un objectiu més aplicat, que seria, estàvem estudiant unes estratègies que són de tipus individual, de tipus informal, no planificat, com podem incorporar part d'aquestes estratègies individuals a els cursos, els recursos que ja se planifiquen des de la institució, en aquest cas des del Consorci per a la Normalització Lingüística. Evidentment, aquestes propostes de polítiques les ha d'avaluar, estudiar i finalment implementar tant la Direcció General de Política com el Consorci per a la Normalització Lingüística i, per tant, avui ens enfocarem en el que serien els resultats referents als aprenents de català i en quina mesura han acabat adoptant la llengua. I, per tant, ens centrarem en els dos primers objectius. Hem de fer alguns apunts de context per a situar aquesta recerca en els factors que condicionen els resultats dels aprenents. Primer, hem de tenir en compte que ens situem en una situació de canvis demogràfics molt rellevants. Si us fixeu en el gràfic, en la part carabassa del gràfic, representa les persones nascudes a l'estranger i, com podeu veure, entre l'any 2000 i el 2020, en les dues primeres dècades del segle XXI, s'ha produït un increment molt important en l'arribada d'aquesta i l'assentament a Catalunya d'aquest tipus de població que, direm, en moltes ocasions té el castellà com en altres té altres llengües inicials, cosa que, diguem, ha provocat que Catalunya esdevinga una realitat, i això, diguem, que no és cap novetat, una societat multilingüe i multicultural diferent d'aquella societat majoritàriament de caràcter bilingüe que havíem vist al segle XX. I això té, evidentment, efectes per a les polítiques lingüístiques que s'apliquen a Catalunya i generen nous reptes per als poders públics, per a l'administració pública, en el sentit de el coneixement del català i fomentar-ne l'ús per a garantir, direm, la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i també la sostenibilitat del català. Per aquestes polítiques actuen, evidentment, en un marc sociolingüístic, social, polític determinat que condiciona tant les polítiques que es poden dur a terme com les possibilitats per a la integració lingüística de les persones nouvingudes en les seues estratègies individuals d'incorporació a la societat d'acollida. N'hem destacat cinc. En primer lloc, un règim legal i burocràtic que situa el castellà com a llengua de coneixement obligatori i el català, diguem, com una llengua opcional, que tenim el dret de conèixer i d'emprar, però que no tenim el deure de conèixer. I això té repercussions, per exemple, a l'hora de processos com la nacionalització, en què es valora el coneixement del castellà i no el coneixement d'altres llengües. Tenim també un model econòmic que genera llocs de treball en sectors estacionals, precaris, en els serveis orientats al turisme, etc., en situacions que, d'una banda, generen precarietat laboral i que no faciliten la integració social i lingüística de les persones nouvingudes en els llocs on s'incorporen en el mercat laboral, en què generalment no hi ha un requisit de coneixement del català. Això, evidentment, se suma a unes dinàmiques demogràfiques com les que ja hem vist, d'arribada periòdica de persones que coneixen el català i tampoc el castellà en el seu moment d'incorporació a la societat d'acollida i, diguem, això actua en un marc en què hi ha unes normes d'ús lingüístic que restringeixen l'ús del català en les situacions intergrupals entre persones amb diferents llengües inicials i que situa el castellà, d'alguna manera, com la llengua franca que articula la interacció en aquestes situacions. I això s'agreuja pel que Joan Pujolar ha anomenat interposició del castellà, que és aquest fenomen pel qual els catalanoparlants, quan percebem que els nostres interlocutors intuïm que no han nascut a Catalunya per algun tret de la seva vestimenta, de la seva aparença corporal, etc., fem servir automàticament el castellà, delimitant una mica qui pertany i qui no al col·lectiu catalanoparlant, i això afecta de retruc les possibilitats d'ús de la llengua. Tenim també un mercat cultural i audiovisual en què hi ha una clara asimetria en la disponibilitat de productes en català i en castellà, i això que condiciona l'exposició a l'ús de les llengües. I també vivim en uns marcs ideològics condicionats per la globalització, les ideologies de l'estat-nació, que d'alguna manera naturalitzen la promoció d'una llengua en el marc d'un estat, identifiquen l'estat amb una llengua particular i, per tant, per a moltes persones nouvingudes arriben a Espanya i a Espanya es parla castellà, etc. I, a més, en aquest marc, direm que l'impuls a la promoció de llengües minoritzades es pot percebre com una imposició. Això també condiciona, direm, les predisposicions envers les diferents llengües. En aquest marc s'han impulsat polítiques lingüístiques d'acollida que intenten afavorir el coneixement i l'ús del català en els processos d'incorporació a la societat d'acollida. El marc legal fonamental està marcat per la llei d'acollida de les persones immigrades i les retornades a Catalunya, que, diguem, vol promoure, en teoria, l'autonomia i la igualtat d'oportunitats per als immigrats i identifica la manca de coneixement del català i també del castellà com un factor, com un obstacle per a l'assoliment d'aquests objectius. Dins d'aquest marc legal, l'article 9 de la llei d'acollida identifica el català com la llengua comuna per a la gestió de les polítiques d'acollida i integració i, sobretot, els agents que intervenen en les polítiques d'acollida haurien de fer servir el català com a llengua fonamental dels seus procediments i identifiquen també un deure de proporcionar una mínima competència en català. Això en un primer moment en què s'anteposava la competència en català a l'accés al coneixement del castellà, però això va ser declarat pel Tribunal Constitucional. En qualsevol cas, aquesta idea que l'administració pública ha de facilitar l'accés al coneixement del català es recull tant a la llei d'acollida com a la llei d'educació en aquest article 10.4. Un últim aspecte que és rellevant de les polítiques d'integració és aquest reial decret pel qual se regulen diferents processos de regularització de la situació de les persones immigrades a l'estat espanyol en què es reconeix, diguem, es valora un cert coneixement bàsic de llengües oficials diferents del castellà per a obtenir una sèrie de certificats relacionats amb l'arrelament, residència, permisos de treball, etc. I això ha tingut un impacte en les motivacions d'una part dels aprenents de català del Consorci, com veurem després. En aquestes polítiques lingüístiques d'acollida hi ha un actor important i que el destaquem també perquè és el centre de la recerca que estem presentant avui, que és el Consorci per a la Normalització Lingüística. Està fundat el 1988, és un consorci de diferents administracions públiques, la Generalitat, ajuntaments i entitats locals i que té aquesta xarxa extensa de centres i de punts d'atenció i que té com a missió aquestes tres tasques que veieu a la pantalla. D'una banda, oferir assessorament lingüístic a diferents institucions, organismes, empreses, etc. Dinamitzar també l'ús de la llengua, en un primer moment molt orientat cap a l'àmbit socioeconòmic i últimament més cap a l'àmbit de la promoció de l'ús interpersonal. Finalment, i això és el que té més rellevància en la recerca que estem presentant avui, és un òrgan que proporciona cursos de català per adults a diferents nivells i en què, com a conseqüència d'aquesta arribada de població nouvinguda, d'un gran contingent de població nouvinguda sense coneixement del català, incorpora molts aprenents als seus nivells més inicials. Si veieu, aquí ho veurem més clar en aquest gràfic que hem elaborat de les memòries del Consorci per a la Normalització Lingüística. Veieu que els cursos inicials i bàsics, que estan pintats de verd, ocupen una posició majoritària dins dels cursos del Consorci en les inscripcions. Un 60% de les inscripcions corresponen a aquests cursos del 2010 al 2015. Els últims anys aquesta proporció fins i tot s'ha incrementat. Tenim fins a un 70% de les inscripcions a aquest tipus de cursos el 2019. A banda del Consorci de Normalització Lingüística, en aquestes polítiques de facilitació del coneixement del català i la participació en les polítiques d'acollida més en general, participen també altres agents socials, entitats sense ànims de lucre, el que podríem dir entitats del tercer sector. Isidor Marí ha identificat aquests espais que proporcionen serveis de primera acollida als immigrants com un espai molt propici per a facilitar la integració i l'acollida lingüística, però el que trobem en la pràctica i en les recerques que han desenvolupat investigadors i investigadores, sobretot, com les que veieu en pantalla, és que en aquests espais trobem notables contradiccions entre el discurs públic que identifica el català com a llengua comuna dels processos d'acollida i d'integració lingüística i les pràctiques situades dels diferents actors, voluntaris, treballadors que des d'aquestes institucions estan desenvolupant polítiques d'acollida i en què la interposició del castellà, que situa el castellà com a llengua franca d'interacció entre aquests treballadors i les persones immigrades que s'acullen als seus serveis. Cosa que indica que hi ha una certa falta d'una perspectiva més global, més integrada de les polítiques lingüístiques d'acollida, com després Marina comentarà. Un últim apunt sobre el context. Explorarem aquell objectiu macro que hem vist al principi. Qui són els aprenents, qui són les persones que volen aprendre més català i com són des d'un punt de vista social i sociolingüístic a partir de dades de l'enquesta d'usos lingüístics de la població. Aquí podeu veure en el primer gràfic, la primera columna, veieu que pràcticament un 20% de la població de Catalunya el 2018 declara que ha fet algun curs de català per adults, que és una proporció bastant remarcable. Us fixeu en el segon gràfic, en termes absoluts, això equival a 1.200.000 persones que declaren que han assistit a algun curs de català per adults. Per a veure la centralitat del Consorci per a la Normalització Lingüística en aquest àmbit, Albert Favà, l'any 2000 per a l'enquesta del 2013, va calcular que més o menys aquest nombre absolut se correspon amb el nombre d'inscripcions al Consorci per a la Normalització Lingüística. Per tant, podem assumir que pràcticament són dades equivalents. Si ens fixem no en qui ha fet un curs de català per adults, sinó en qui estava interessat a aprendre a ampliar el seu coneixement del català, veiem que fins més d'un terç de la població de Catalunya diu que estaria interessada a aprendre més català i, per tant, serien públic potencial d'aquests cursos. Si encreuem les dues dades, tenim el gràfic que veiem a continuació, que ens distribueix la població de Catalunya en funció de si ha fet o no un curs de català per adults i si té interès a ampliar els seus coneixements del català. Veieu que la meitat de la població de Catalunya correspon a gent que no ha fet cap curs i que, a més, no està interessat a aprendre català. No hem d'interpretar això com a que tenim un sector molt refractari cap al català perquè, en realitat, és bastant equivalent al percentatge de població, per exemple, que declara que té un coneixement avançat de la llengua. És a dir, que ja no volen aprendre més català perquè consideren que ja en saben prou i també aquí se compta tota la població escolaritzada a Catalunya, etcètera. Més enllà d'aquest grup, ens interessa sobretot el següent grup en proporció, que és aquest 24% de la població que no ha fet cap curs de català encara, però que està interessat a aprendre'n més. És a dir, que pot ser partits d'un coneixement molt escàs, molt reduït del català, però vol incrementar el seu coneixement, seguit d'aquest 11% de persones que ja han fet algun curs, però estan interessades a aprendre'n més, és a dir, que volen continuar progressant en els cursos i, finalment, el grup més petit, que és el de les persones que no han fet cap curs i que, a més, no volen aprendre català. Un curs de català per adults. Aquí pot haver, per exemple, persones escolaritzades a Catalunya. Per acabar aquesta visió més macro-sociolingüística, intentarem entendre qui són aquestes persones, més que qui són, com són. Aquests grups de persones que estan interessades a aprendre més català i que, per tant, són susceptibles d'algun curs. Aquí teniu en aquesta taula els factors socials i sociolingüístics que, d'alguna manera, propicien la inclusió en un d'aquests grups, d'acord? En primer lloc tenim els que no han fet cap curs però volen aprendre català. Aquí el gènere no apareix com a rellevant, el que sí que és rellevant és estar en edat laboral, per tant, diguem que l'àmbit laboral és un àmbit que facilita per l'aprenentatge de la llengua, també el fet d'haver nascut a Hispanoamèrica o la resta del món, per tant, no haver estat escolaritzats a Catalunya o tenir altres llengües diferents del català i del castellà com a llengües inicials, també propicia la inclusió en aquest grup, aquest interès per aprendre català, encara que no s'hagi fet cap curs de català per adults. Des d'un punt de vista sociolingüístic, i això és més interessant, en aquest grup el que tenim són persones que tenen un coneixement molt limitat del català, que en l'actualitat fan un ús molt limitat o nul del català, però que volen avançar cap a estadis més avançats de coneixement del català, lògicament, però també cap a un ús, minoritari del català, és a dir, en funció dels requeriments de l'entorn. El requereixen a l'àmbit laboral, per a fer certs tràmits, etcètera. Vull tenir la capacitat de fer servir el català en aquest àmbit. Per tant, aquest seria el grup de persones que encara no han passat per un curs, però volen aprendre català. El grup de persones que ja han fet un curs, però volen continuar aprenent català, que són els que veurem que estan en una situació més propícia a l'adopció de la llengua, són les dones. El fet de ser dona correlaciona bastant amb el fet d'haver fet algun curs de català per adults. Són persones novament en edat laboral, però fixeu-vos que, a diferència de l'anterior grup, són més persones amb estudis universitaris, és a dir, el formatiu alt afavoreix tant l'assistència a un curs de català com la progressió dins d'aquests cursos cap a nivells més elevats. Novament, ser nascut a Hispanoamèrica o a la resta del món i tenir llengües inicials diferents del català i del castellà també afavoreix la inclusió, aquest interès per aprendre el català. En aquest cas, fixeu-vos que el perfil sociolingüístic és una mica diferent i per això diem que és un sector més procliu a adoptar el català. Són persones que tenen un coneixement o mitjà del català, ja han assistit a algun curs, per tant, tenen algun coneixement bàsic. En l'actualitat fan un ús minoritari del català, però volen, en el futur, fer un ús o bé equiparable del català i altres llengües o bé un ús predominant del català. Per tant, són aquest grup que són més sensible, més procliu a adoptar el català si estan en les condicions adequades. Faré, per acabar la meva intervenció, un breu apunt teòric per a emmarcar la presentació i ja cediré la paraula. Evidentment, en aquesta recerca que estem desenvolupant és molt rellevant tota la recerca que s'ha estat fent darrerament sobre nous parlants de llengües minoritzades, persones que no tenen una llengua minoritzada com a llengua inicial, però que l'han après a través de l'escolarització com a adults i que activen el seu ús en diferents camps. En aquesta recerca, que han tingut un paper molt important investigadors de la Universitat Oberta de Catalunya, com Joan Pujolar o Maite Puigderrajols, s'ha postulat concepte de muda lingüística com, diguem, un moment clau en la trajectòria lingüística dels parlants en què, pels motius que siguen, s'activa l'ús d'una llengua que fins a llavors, diguem, o bé no coneixíem o bé no en fèiem un ús actiu. Per tant, és aquest moment de canvi que té tota una sèrie de repercussions en la identitat social de les persones, com les percebem, etcètera, etcètera. En el nostre cas, ens hem fixat més que en el moment de muda, ens hem fixat en el que diríem l'adopció lingüística, que d'alguna manera podem pensar que és com el resultat d'aquesta muda. Diria un moment de canvi, a partir d'aquí se consolida l'adopció de la llengua i se consoliden usos, diguem, de la llengua en diferents àmbits socials. Per tant, és un fenomen més perdurable que el de la muda, que és aquest moment de canvi concret i que el definim com la capacitat, l'adopció lingüística, la capacitat de fer un ús autònom de la llengua per motivacions pròpies en xarxes socials només, és a dir, només de les condicions d'ensenyament i d'aprenentatge que crea una institució des d'un punt de vista més formal. També són rellevants, evidentment, la qüestió de les motivacions per a l'aprenentatge de llengües i aquí podem identificar motivacions de tipus intrínsec en el sentit d'un interès en l'aprenentatge de la llengua per ell mateix i també motivacions de tipus integratiu, en el sentit que aprenem la llengua per a poder accedir a determinades comunitats amb les quals ens identifiquem o volem identificar-nos per algun motiu en concret i motivacions de tipus extrínsec, diguem que aprenem la llengua perquè esperem obtenir una recompensa diferent de l'aprenentatge de la llengua mateix i, per tant, unes motivacions més instrumentals, un certificat per a accedir a un lloc de feina, per a un certificat d'arrelament, etcètera, etcètera. De bracet de les motivacions, també hi ha, diguem, la cara fosca, les desmotivacions o la amotivació que poden experimentar alguns aprenents quan veuen que no hi ha una connexió entre el fet d'implicar-se en l'aprenentatge de la llengua i les possibilitats, diguem, de desenvolupar, de fer ús d'aquesta llengua en situacions específiques. Per exemple, la interposició del castellà a la que hem fet referència abans pot produir aquest estat d'amotivació. Jo aprenc el català, però ningú me'l parla, aquesta idea. I, finalment, també poden haver problemes de motivació quan no hi ha una coincidència entre l'objectiu dels aprenents i de la institució. Això porta una sèrie de tensions i de necessitats de negociació, a les quals també farà referència Marina més tard. I, finalment, una idea que ens ha estat útil per analitzar aquestes dades és la idea d'autoconcepte i de jo imaginat, aquest imagine self, l'autopercepció dels aprenents com a, diguem, potencials, possibles parlants de català. És a dir, en quina mesura el català és una llengua que fa per a ells, per a les persones que són i el tipus de vida que desenvolupen. I en aquest sentit, una de les conclusions importants que després Marina detallarà més és que hi ha desigualtats de tipus estructural que condicionen molt la mesura en què determinats perfils d'aprenents s'imaginen a ells mateixos com a parlants de la llengua. I això, evidentment, afecta els seus processos d'aprenentatge, etcètera, etcètera. Ja estic, Marina. Molt bé, perfecte. Doncs t'agafo el relleu. Bon dia a tothom. Sí, se'm sent bé, no? Sí, no? Va, perfecte. Doncs no res, bon dia a tothom. Agafo el relleu de l'Avel·lí i jo en el meu cas explicaré els mètodes que hem fet servir per la recerca, els resultats que hem obtingut i les propostes sobre cap a on nosaltres creiem que hauríem d'anar vistos els resultats que explicaré. En primer lloc, pel que fa als mètodes, hem utilitzat mètodes qualitatius pel tipus de preguntes que ens fèiem, és a dir, que hem fet entrevistes en profunditat sobre l'experiència dels participants, en aquest cas dels tècnics del Consorci, ara explicarem per què, perquè el que ens interessava era saber per què uns aprenents adopten el català i altres no, i en el cas dels que sí que l'adopten, dels que reïxen a adoptar el català, com ho fan, quins processos segueixen. La nostra primera idea era focalitzar en els aprenents, justament per conèixer les seves trajectòries, tot allò que feien per acabar adoptant el català, però va venir la pandèmia i ens vam veure obligats a replantejar el projecte perquè, com sabeu, no hi havia activitat presencial al Consorci i, per tant, no teníem accés o un accés fàcil als aprenents. Llavors vam decidir focalitzar en els tècnics, en professorat i en dinamitzadors del Consorci, perquè això també ens oferia una sèrie d'avantatges. En primer lloc, pel fet que aquests tècnics han tingut contacte, a més, en molts casos molt durador en el temps, contacte amb diversos perfils d'alumnat, no només amb els reeixits, sinó també amb els no reeixits. I per això hem vist molts processos d'adopció del català i també de no adopció. És per això que el treball de camp el vam fer en dos centres de normalització d'entorns sociolingüístics contrastats. Des del punt de vista de la densitat lingüística de català en aquella àrea. La densitat lingüística fa referència al català que se sent o que es veu pel carrer. I per fer això ens hem basat en les dades de l'EULP. Per tant, hem agafat un centre de normalització d'una àrea en què l'índex d'ús del català és molt alt i un altre en què és més baix. Veurem que, en realitat, aquesta densitat lingüística de l'entorn des d'un punt de vista macro no és el més rellevant a l'hora de determinar si un aprenent adopta o no el català. El que és realment rellevant, com veurem, són les xarxes de socialització individuals de cada un dels aprenents. Aquí el que més rellevància té, evidentment tot va connectat, però el que més rellevància té perquè una persona acabi adoptant el català és la seva xarxa familiar i d'amistats més immediata. Llavors, vam agafar un centre de normalització d'una àrea en què hi ha una densitat lingüística molt alta de català, una altra amb una densitat més baixa. Després vam agafar també dos altres centres de normalització, que hem anomenat de control, per veure quines de les dinàmiques detectades eren realment extrapolables a altres centres i quines eren endèmiques dels centres en els quals havíem centrat la recerca. En total, hem entrevistat 18 tècnics, entre professorat i dinamitzadors. Llavors, hem identificat una sèrie de tendències que probablement els que sou tècnics del Consorci coneixeu sobradament, però sí que ho repassarem per la resta d'assistents. I això, hem dividit diferents perfils en funció del nivell del curs al qual assisteixen. Comencem pels nivells inicials. Els perfils els hem fet a partir de les llengües inicials dels aprenents, del nivell formatiu i de la motivació per assistir a un curs de català. Pel que fa als nivells inicials, hi predominen els parlants inicials de llengües no romàniques, d'acord? I el perfil formatiu és baix, en alguns casos són aprenents no alfabetitzats o no alfabetitzats en alfabet llatí i en alguns casos també es produeix el que els tècnics del Consorci anomenen mancances instrumentals. Què vol dir això? Vol dir d'alguna manera la falta d'hàbit d'assistir a classe, o tal com se sol fer als països occidentals, el fet de seure, prendre punts, evidentment si no estàs alfabetitzat difícilment pots prendre punts, però també tota la qüestió de les dinàmiques, de fer una dinàmica en grup, en parella, etcètera. Hi ha alguns perfils d'alumnes que tenen aquestes mancances instrumentals i això evidentment és una font d'inseguretat per ells mateixos, de dir no sé què s'espera de mi i què se suposa que he de fer, i evidentment també pel professorat, que potser no té els recursos suficients per saber com ha d'atendre aquest perfil d'alumnat que no s'havia trobat abans. I no sempre, però sovint, en aquests casos, la motivació per assistir als cursos de català és obtenir el certificat per després tenir punts per l'informe d'arrelament. Ara hi aprofundirem en aquest punt. Llavors, el nivell bàsic, pugem una miqueta. També el perfil són no catalanoparlants, el que passa és que sí que en aquest cas predominen els que saben llengües romàniques, generalment el castellà. Pel que fa al nivell formatiu, aquí és una mica més heterogeni, estan alfabetitzat, en alfabet llatí. També sovint la motivació per assistir al curs és obtenir el certificat per l'arrelament o per motius laborals, però també hi ha més parts que la motivació és més integrativa, d'acord? També voldríem remarcar que no són excloents entre si, o sigui, pots tenir les dues motivacions, obtenir el certificat per l'arrelament i per motius laborals, però també per integrar-te en xarxes de socialització locals, autòctones. Llavors, pel que fa al pas del nivell bàsic a l'elemental, molts tècnics ens han destacat que aquest pas és clau per a l'adopció, d'acord? Si un aprenent passa del bàsic al nivell elemental, les probabilitats que adopti el català un cop hagi fet aquest pas augmenten significativament. En el cas de l'elemental hi trobem també no catalanoparlants, però que sí que saben llengües romàniques. El perfil cada cop és més heterogeni pel que fa al nivell formatiu i a poc va agafant més pes la motivació per la integració, per acabar realment aprenent i adoptant el català. I ja per acabar, d'acord? Per acabar la qüestió aquesta dels nivells, en el nivell intermedi, pel que hem pogut veure, és una mica a mig camí de tot plegat, d'acord? I una mica terra de ningú. Aquí ja es comencen a barrejar catalanoparlants inicials i no inicials, és a dir, catalanoparlants però que l'han après assistint als cursos anteriors. El perfil formatiu també és molt heterogeni, d'acord? Aquí comencem, però cada vegada hi ha més predomini de persones amb estudis secundaris o superiors, i aquí l'objectiu, la motivació per assistir al curs és millorar el coneixement formal de català. Per tant, ja es té una base, però es vol millorar i cada vegada hi agafa més pes la integració. I llavors, finalment, en el cas dels nivells de suficiència del nivell superior, aquí sí que es barregen completament catalanoparlants inicials i no inicials i, clar, el que més destaca és que el nivell formatiu també augmenta molt, és si hi ha mitjà o alt. Llavors, pel que fa a la motivació, també és molt heterogènia en aquests casos, d'acord? Pot ser millorar el coneixement formal de català, acabar-te d'integrar, tot i que ja parlis la llengua, vols acabar-te d'integrar en xarxes de socialització no catalanoparlants, i pel que fa al certificat, aquí també hi ha canvis respecte a temps passats. Ara ho veurem. En alguns casos també pot ser que l'única motivació sigui obtenir el certificat, en aquest cas predominantment per una qüestió laboral, d'acord? No necessàriament acabar parlant el català en el dia a dia. Vegem testimonis de tècnics que il·lustren el que acabo de dir. Pel que fa al certificat d'arrelament, una tècnica ens deia: això sí que s'ha notat molt en els últims anys. Jo fa 15 anys no ho recordo gens. És aquest paper que demanen per l'arrelament. No sé si saps que des d'immigració els demanen un informe d'arrelament a punts. No sé si és imprescindible al 100%, però els dona punts. I els demanen 90 hores de català. Això ens ha fet molt de mal a nosaltres, perquè tenim un tant per cent a l'aula que jo no recordo pas tenir-lo fa 15 anys, que venen i així de clar t'ho diuen, por los papeles. A més t'ho diuen en castellà. Es que no, es que yo, es que vengo por los papeles. Jo vengo por los papeles. És un tant per cent petit, però és un tant per cent. Llavors, depenent del lloc on vius, si hi ha una assistenta social que els apreta molt, venen amb aquesta pressió. Venen per les 90 hores i els hi és igual al català. No els importa, no el volen aprendre. Aquí veiem el que abans ja ha apuntat l'Avel·lí, la no coincidència entre els objectius de la institució, en aquest cas el Consorci, d'acord, que és que aprenguin català i que l'usin en el dia a dia, i els objectius dels usuaris, que és senzillament aconseguir el certificat, no? Com un tràmit burocràtic més. No? De la mateixa manera que els hi demanen altres certificats, no? O altres papers, un d'aquests papers que han d'aconseguir és el certificat. Clar, això representa un canvi respecte a fa uns anys en què els aprenents que hi anaven hi podien anar motivats pel certificat, per exemple, per qüestions laborals, però la nacionalitat i la residència ja la tenien i, per tant, en la majoria de casos l'objectiu era acabar realment aprenent català, no? I utilitzar-lo en algun àmbit del dia a dia. I el que dèiem abans, no? Això no és una cosa exclusiva dels nivells inicials i bàsics, sinó que tu pots obtenir el nivell superior, el C2, i no parlar mai català en la teva quotidianitat. Tampoc amb catalanoparlants inicials i tampoc si tens un entorn catalanoparlant. No? Tu pots quedar amb el teu monolingüisme en castellà i això també ho fan notar alguns dels tècnics. No? Una tècnica ens diu, quan jo feia nivells D als anys 90, era per a persones que tenien una feina encarada a treballs de correcció, a un editorial, a arts gràfiques, locutors, periodistes, capellans, gent que parlava en públic. Avui en dia això no és així. Es va buscar bàsicament la certificació de nivell. L'impacte que això pugui tenir en el nivell d'ús de català és una cosa que no s'ha intentat valorar mai. Què passa aquí? Un dels problemes que es detecten és que es destinen molts recursos a actuacions que no sempre tenen un impacte en l'ús de la llengua, no? I, per tant, en la situació global del català. I pel que hem detectat, això en alguns casos pot ser una font, com és normal, de desmotivació pels tècnics i pel professorat, no? Pel que hem anomenat una mica doncs, com el mite de Sísif, no? Tenir la sensació doncs, que fa 20 o 30 anys que tu aboques molts esforços personals a intentar fer el màxim de bé la teva feina i que no acabes de veure el resultat. O sigui, la sensació d'estar permanentment començant i abocant esforços a això, una cosa que no es transforma després en els resultats o no té l'impacte que tu esperaries que tingués. Després hi tornarem aquí. Llavors, la conclusió principal de la nostra recerca és que les desigualtats estructurals, individuals, condicionen fortament els resultats dels aprenents. Aquesta conclusió, no per poc sorprenent, que ja sabem que no ho és, no per poc sorprenent deixa de ser rellevant, sinó tot el contrari, d'acord? Indica que hi ha una sèrie de problemes de base més enllà de la qüestió estrictament lingüística i, per tant, més enllà del que pot fer el Consorci i més enllà del que pot fer la Direcció General de Política Lingüística. Això, hi ha una sèrie d'aspectes estructurals que hem de millorar si volem augmentar el nombre d'aprenents reeixits, d'acord? No és un tema menor. Per tant, la política lingüística hem d'aconseguir que s'entengui d'una manera molt més integral i que l'assumeixin els diversos actors que hi estan implicats, d'acord? Perquè això és una cosa que sobrepassa la capacitat d'incidència que pot tenir el Consorci per molt bé que faci la seva feina. Com es concreta tot això? Quines són les condicions propícies, les condicions individuals propícies per a l'adopció del català? Ara les detallaré, però veureu que tot va absolutament lligat, perquè és una qüestió d'entorn i l'entorn, òbviament, està fortament condicionat pel nivell formatiu i això té a veure amb l'estatus socioeconòmic de la persona, el que té, o sobretot el qual es pilla. Ara ho veurem. Què propicia que acabis adoptant el català? En primer lloc, tenir un nivell formatiu mitjà o alt i, sobretot, aspirar a feines per a les quals es requereix el català. Per tant, el que ara us deia, no és tant una qüestió de l'estatus socioeconòmic que tinguis, sinó l'estatus socioeconòmic al qual tu aspiris. I per això condiciona tant el nivell formatiu. Si tens un nivell formatiu alt, tens recursos per tenir un procés, per experimentar un procés de mobilitat social ascendent. I llavors, la clau de tot, com ja sabeu, és tenir un entorn de socialització catalanoparlant, ja sigui perquè te l'has trobat, d'acord? Perquè t'has fet una parella catalanoparlant, d'acord? O perquè pel que sigui t'atrauen, no? Et criden l'atenció als entorns que són predominantment catalanoparlants. Sempre posem l'exemple dels grups de cultura popular, però és que és un exemple en què es veu molt clar. I llavors tu has intentat moure't, has intentat entrar per aquests entorns. Després també té molt de pes els condicionants ideològics, les motivacions intrínseques per aprendre català. Si visc aquí he de parlar català, i això evidentment va molt lligat a l'entorn de socialització que tinguis. I llavors, clar, això causa que tu mateix desenvolupis més estratègies per practicar el català fora de l'aula, buscar nous interlocutors, això que dèiem, buscar aquests entorns, consumir productes culturals i audiovisuals en català. Per tant, en resum, qui adopta el català? Doncs, en primer lloc, qui té les necessitats bàsiques cobertes, d'acord? I, per tant, es pot dedicar a altres necessitats més de socialització. I qui ja té un entorn catalanoparlant, d'acord? Per tant, no és ben bé que se'l creï a partir del pas pel Consorci, sinó que és algú que ja té un entorn catalanoparlant d'abans, ja sigui perquè se l'ha trobat o perquè l'ha buscat. Vegem-ho això amb uns fragments, amb uns extractes de les entrevistes. Aquí veiem com és de rellevant el paper del professorat, d'acord? I ja diríem més enllà del que diu el contracte, a l'hora de facilitar l'entrada aquestes xarxes de socialització, aquests espais que potser d'una altra manera alguns perfils d'aprenents no tenen una via d'entrada en aquests espais. Una tècnica ens deia: jo he tingut alumnes que han arribat a inicial, per exemple, una noia ucraïnesa amb molta formació, química, física i també filòloga d'espanyol, etc. Que un cop va passar a l'inicial va continuar, perquè ella podia continuar perfectament pel nivell formatiu. Però és que, a més, li vaig facilitar l'entrada a la coral a la qual canto jo. I, a més, va fer el voluntariat amb una persona de la coral i aquesta persona parla català en el seu dia a dia, va a la coral, fa les activitats, el seu grup d'amics són gent d'aquí vinculada a la coral, la seva parella actual també és d'aquí. Tot i que ella és professora de castellà i fa classes, ella utilitza bàsicament el català per comunicar-se, d'acord? Per tant, aquí tenim un exemple, en aquest cas, que ha sigut la professora qui li ha facilitat l'entrada. Però, clar, això no sempre és possible. I aquí, per exemple, que il·lustra el que us deia abans. Aquest és un extracte d'una entrevista amb una professora d'una àrea amb una densitat lingüística més aviat baixa de català, si mirem les dades de l'EURB, però això il·lustra que el que és realment important és la xarxa de socialització individual més a nivell micro de cada persona. I ella comentava: aquests alumnes que aprenen i s'estableixen de forma definitiva per motius familiars, per motius professionals, el català no com una eina que necessito en determinades situacions, per exemple, només a la feina, sinó que se l'agafen com la llengua que han d'aprendre de forma necessària per relacionar-se amb el seu entorn més proper. Aquesta és la clau. En l'entorn professional també, i després també en l'entorn que han anat creant amb els anys. És a dir, el fet d'aprendre català fa que, com et deia, se sentin d'aquí i ampliïn una mica aquest seu entorn social. Ja no ens quedem només amb els amics amb qui inicialment compartíem llengua, cultura, origen, etc., sinó que avancem i tenim nous grups socials. Per tant, per experimentar la moda, per adoptar el català, és imprescindible sortir de la pròpia bombolla i entrar a formar part d'aquests nous entorns socials. I aquí veiem un exemple del que comentava l'Avel·lí al principi, de la interposició del castellà quan els aprenents surten de l'aula i tenen contacte amb altres agents, començant, per exemple, per les ONGs que es dediquen a l'acollida o quan van a comprar un quilo de cebes al mercat. Vegem exemples d'interposició. Una altra tècnica ens deia, jo tinc moltes alumnes d'aquest perfil, que tenen ganes de parlar i no poden parlar. O sigui, no és que no vulguin, és que no poden. Diu, és així de trist. I ho dius a molts catalanoparlants. Jo a tothom del meu voltant li dic que, tu saps, ells perden 4 hores i mitja a la setmana en venir a classe durant un any, 2 anys, 3 anys de la seva vida i quan surten de classe no poden parlar amb ningú perquè els 4 catalans que coneixen, que només són 4, els parlen tots en castellà. Llavors, l'estratègia l'han de tenir ells per intentar que els parlin en català, quan els catalans som incapaços de tenir la naturalitat de parlar-los en català. Per tant, d'alguna manera se'ls veta l'accés a aquest recurs lingüístic fora de l'aula. Per què l'hem posat, aquest extracte? Per il·lustrar que és molt important intentar intervenir en l'entorn dels aprenents, perquè si us posem tota la responsabilitat a ells, doncs, clar, és una cosa que no funciona, perquè en molts casos per ells també és més còmode no parlar català, mantenir-se en la seva llengua. Per tant, és una cosa que també l'entorn necessàriament hi ha de contribuir. Llavors, aquí arribem a una de les idees clau que volem transmetre avui, que és la idea de l'acompanyament, d'acord? Que és una de les idees que hem elaborat juntament amb l'Avel·lí i amb el Francesc Xavier Vila, que l'Avel·lí ho ha comentat al principi, i és això, és que es requereix un acompanyament més enllà de la qüestió, diguem-ne, estrictament lingüística o formativa, perquè això, perquè els aprenents puguin adoptar el català i augmentar així els seus recursos lingüístics, però també i sobretot socials i culturals, que és una cosa que els pot comportar després un augment dels recursos econòmics, per exemple, en forma d'oportunitats laborals i simbòlics, el fet de ser percebut com un més dintre de la comunitat. I això ens il·lustrava molt bé una professora que deia, això és una mica la meva filosofia. Ella ens parlava en un context en què alguns dels seus alumnes estaven preocupats per les dificultats que tenien a l'hora d'aconseguir papers, d'aconseguir feina, etcètera, que es trobaven una mica perduts en l'entorn social de Catalunya, perquè és molt diferent del seu. I ell ens explicava, això és una mica la meva filosofia, el que a mi m'agrada, que no es quedi tot a l'aula, hi ha d'haver un acompanyament d'ajudar-los, un acompanyament de no et preocupis, per això que dèiem de la feina, dels papers, etc. No ho sé, de facilitar-los les coses. I per mi és molt important que comencin a entrar en la vida cultural, no cultural per cultura, sinó en la vida de festes, de tradicions, de celebracions d'aquí, d'associacions. Per això, si no els acompanyes tu, si no els ho facilites tu, no ho fan la majoria. Alguns sí. D'acord? Per tant, insisteixo, acompanyament més enllà de la qüestió estrictament lingüística a qui voldria entrar en aquests entorns i no pot, o perquè no els coneix o perquè no sap com fer-ho, o també a qui, potser voldria entrar en aquests entorns, però no ho sap si la trauran o no, i potser li falta una empenteta per acabar-se de llançar. Això, si no surt espontàniament des de les institucions i des dels diferents agents que d'alguna manera, els diferents actors que fan directament o indirectament política lingüística, s'ha de fer aquest acompanyament, s'ha de donar aquesta empenteta. Llavors, què proposem nosaltres en aquest sentit? Potenciar la creació d'aquestes xarxes de socialització. Unes xarxes que en un primer moment haurien de ser el que hem anomenat tutelades, d'acord? Per tal que puguin acabar esdevenint xarxes autònomes, d'acord? Que funcionin per si mateixes, sense la tutela del consorci o de les administracions. I això hauria de comportar també un ús tutelat de la llengua catalana en el marc d'aquestes activitats. Ara ho explicaré més bé, d'acord? Què volem dir amb això? Que creiem que el Consorci i, idealment, altres institucions haurien de funcionar com a espai de trobada entre nouvinguts i autòctons a partir d'interessos comuns, d'acord? A fi d'acabar creant, d'alguna manera, comunitats de pràctica, no? O sigui, això, a partir d'interessos comuns que vagin més enllà de la llengua, d'acord? Justament per crear aquestes xarxes i per establir vincles efectius d'una certa profunditat entre nouvinguts i catalanoparlants, d'acord? I potenciar d'aquesta manera els canvis en grup, D'acord? Perquè està demostrat que quan es comencen a canviar realment les dinàmiques és quan es comencen, sociolingüístiques i socials, és quan es comencen a fer aquests canvis en grup. Llavors, nosaltres hem identificat una sèrie de bones pràctiques de diferents centres de normalització, alguns dels que han participat en la recerca i altres que no, però sabem que són activitats que tenen lloc, com per exemple grups de teatre amateur, corals, participació en grups de cultura popular, grups de conversa. Per què ho diem, això? Pel que estic insistint. O sigui que el voluntariat està molt bé i és una de les activitats estrella i està bé que ho continuï fent, perquè els resultats són molt bons, però a més d'anar, o sigui, cal anar més enllà de la individualitat, del tu a tu, i, insisteixo, crear aquesta xarxa. Un exemple d'aquestes bones pràctiques, en aquest cas sí d'un dels centres que hem estudiat. Diu, vam fer una activitat molt reeixida, un grup de teatre, i la idea era amb les persones estrangeres de les classes, dels participants del voluntariat per la llengua, fer un grup de teatre, també amb l'assessorament de persones voluntàries que estaven en el món del teatre amateur. Fer assajos d'una versió dels Pastorets molt diferent. Era una versió moderna i adaptada, una mica irònica, dels Pastorets tradicionals. Clar, amb això què s'aconseguia? S'aconseguia un vincle brutal, perquè en els assajos totes les consignes, les instruccions que donaven als voluntaris que ho portaven, eren en català. Col·loquial, justament, perquè és el que ens interessa, la col·loquialització de la llengua. Va ser una experiència molt interessant que vam fer durant 3 o 4 anys. Això, com veiem, és una font de motivació pels tècnics, pel professorat, que en aquest cas sí que veuen resultats de la feina que fan, pels voluntaris catalanoparlants que hi participen i, evidentment, també pels aprenents, que veuen que té un sentit. Tot allò que fan a classe té una aplicació a fora i que, a més, s'ho passen bé, estableixen vincles i això, i tenen relacions significatives amb catalanoparlants. Per tant, ja per concloure, la nostra proposta és, en primer lloc, com ja hem repetit, entendre la política lingüística d'una manera molt més integral del que a vegades s'entén ara, amb implicació de molts més actors, més enllà del que pot arribar a fer el Consorci, que és molt, però clar, cal això, percebre-ho d'una manera molt més integral, molt més transversal i amb molts més actors realment implicats, més enllà del que digui la normativa o la llei, etc., a fi de capitalitzar els aprenents lingüísticament i també i sobretot socialment, perquè no hi ha capitalització lingüística si no hi ha capitalització social. D'acord? Això ha de quedar claríssim. Què proposem nosaltres per incidir en aquests dos aspectes de manera paral·lela? Anar amb el que hem anomenat un cicle d'acompanyament a la integració lingüística, que això després s'hauria de concretar molt més, però no és ara aquí la finalitat d'aquest seminari, però sí que introduïm la idea. O sigui, aquest cicle d'acompanyament hauria de constar de diversos estadis que afectin el coneixement del català, l'ús i la integració en xarxes de socialització catalanoparlant. En un primer estadi, de la no integració, ni coneixement, ni ús del català, ni gaire contacte en xarxes catalanoparlants. Què tenim aquí primer? Una primera acollida, seguint els cursos inicials, etcètera. Un cop passem això, els cursos inicials bàsics, hi hauria d'haver les primeres experiències d'ús tutelat de la llengua. Un exemple d'això seria els acords que hi ha amb els establiments col·laboradors, per exemple, que comença a tenir petites converses en català molt controlades i molt tutelades i amb molt de suport, però a mesura que s'anés avançant en nivells intermedis, aquests usos acompanyats haurien d'augmentar i s'hauria de facilitar ja aquí aquesta entrada en xarxes tutelades. Aquí és on seria important començar a trobar institucions que fossin realment punts de trobada entre iguals amb autòctons o catalanoparlants i nouvinguts, a fi que a mesura que es va augmentant el nivell, a mesura que es van assolint nivells superiors, aquestes xarxes i aquests usos siguin cada vegada més autònoms, per tal que l'aprenent pugui acabar fent realment un ús totalment independent i lliure de la llengua catalana sempre que vulgui, perquè té el recurs i sap com fer-lo servir. Per tant, òbviament, l'objectiu seria que el màxim nombre d'aprenents possibles seguissin tot aquest cicle. D'acord? I fins aquí volíem dir l'Avel·lí i jo i això. I ara, si teniu preguntes o comentaris, els dieu pel xat i n'acabem de parlar. Gràcies, Marina. Això de les preguntes, hem anat veient que s'ha incorporat encara més gent des que hem començat. De totes maneres, creiem que és més interactiu i potser és més fàcil pels assistents si alceu la mà i així us anirem donant peu si voleu intervenir. I de totes maneres, també sempre ho podeu escriure pel xat. Tenim ja en aquests moments dues intervencions. Primer, la Marta Xicanac, si vols encendre el micròfon. Hola, bon dia, em sentiu? Sí, tot bé, endavant. Sí. Perfecte. Sí, bon dia. Moltes gràcies per la vostra exposició i pel treball que heu fet. És molt interessant. Bé, ens hi reconeixem en moltes coses. Jo res, us volia fer dues petites intervencions. Sobretot per la fase aquesta final en què anàveu parlant de la part més de sociabilització. Heu esmentat el programa del voluntariat per la llengua, però mentre ho anàveu exposant pensava que això també avalava la línia de treball que té el Consorci per a la Normalització Lingüística amb el seu projecte de llengua i cultura. I no sé fins a quin punt també l'heu tingut en compte i l'heu mirat perquè mentre parlàveu hem buscat les dades de què han significat les activitats de llengua i cultura el 2019 en el conjunt dels 22 centres de normalització lingüística del Consorci i han significat més de 5.267 activitats d'aquestes, que poden ser teatre, anades, activitats culturals, en realitat. És utilitzar també aquest format amb el mateix sentit que esteu proposant, però vull dir que ja es fa, i hi han participat el 2019 157.481 persones. Vull dir que tenim el programa del voluntariat per la llengua, que és individual, com ha de ser, per poder adquirir fluïdesa, i tots aquests altres que heu esmentat també, de l'àmbit del comerç, però no oblideu també hi ha el de llengua i cultura. I l'altra raó, bé, senzillament era una altra petita aportació. Clar, és a dir, en tot ensenyament, sobretot amb els ensenyaments reglats i els ensenyaments obligatoris, sempre trobaràs persones que no tenen la motivació que desitjaries que tinguessin i que acaben significant una mica d'incomoditat tant pel professorat com també per la resta del grup. Això és així i ens agradaria, esclar, que no ho fos, però crec que és dificilíssim evitar-ho. I aleshores, aquest col·lectiu que heu descrit dels papers, que, clar, només heu posat un exemple, però no heu donat dades de dir quin tant % significa, és a dir, quin impacte té, perquè, clar, del cas, fer-ne categoria sempre és fàcil, però no és el que correspon. Que no estic dient que estiguéssiu fent això, ni que tampoc sigui un únic cas. Segurament hi ha, diguéssim, unes quantes persones que tenen aquesta actitud, perquè no sé si sabeu que, esclar, es tracta de garantir de certificar la presència. Si algun dia podem arribar a fer que aquesta no sigui una presència, sinó que hagis de superar el curs, doncs potser podrem reduir una mica aquesta distorsió que poden representar, perquè dius, esclar, la teva motivació no és exactament la mateixa que d'altres, però sí que serà segurament un comportament una mica de més de confort pel conjunt del grup. Bé, Hi ha segurament moltes altres coses, però deixo pas també a la resta perquè veig que és una sessió que ha tingut molt de seguiment. I moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. No sé, Marina, si vols... Sí, jo mateixa. Sí, hi ha un munt de coses, aquí. Sí. Però sí, anem per parts. Sí, el que comentaves, Marta, del programa Llengua i Cultura. Sí, el coneixem i ens n'han parlat i, de fet, a l'informe hi apareix, comentat, l'únic que avui, com que teníem el temps limitat, no hi hem pogut aprofundir. Llavors, en aquest aspecte, que sabem que es fan moltíssimes activitats, nosaltres el que proposàvem, clar, el que hem anat veient és que a vegades, clar, llengua i cultura és molt ampli, no? I llavors a vegades hi ha activitats que estan més orientades, per entendre'ns, a la institució, per exemple, tota la qüestió del Dia Mundial, que està molt bé, de la poesia, de les lectures públiques, etcètera, està bé que es facin perquè així es visualitza, es visibilitza la feina del consorci i això, però són a vegades, en alguns casos, molt orientades a això, a la institució. I després n'hi ha d'altres, com acabem, els establiments col·laboradors, els grups de lectura, els grups de conversa, que estan molt més orientades a l'aprenent. Llavors, a vegades passa que potser les, per entendre'ns, potser les que queden millor a les memòries o les que serveixen per sortir a la premsa, que és important, insisteixo, però de vegades l'impacte que acaben tenint en els aprenents, és a dir, que a vegades les activitats que tenen més impacte en els aprenents són potser les menys lluïdes des d'un punt de vista d'aparèixer els mitjans, les memòries, etc. Llavors, nosaltres el que proposem a l'informe és intentar justament potenciar les activitats com les que hem esmentat, això dels grups de teatre, etcètera, i que de fet també poden ser molt lluïdes, i posar el focus en l'aprenent més que no pas en la institució, que, insisteixo, ja es fa, però potenciar encara molt més aquesta línia. I després el que comentaves, això, la presència d'algun perfil d'aprenents poc motivat. Nosaltres hem intentat quantificar-ho, el que passa és que no hem sabut ben bé trobar les fonts com fer-ho, perquè sí que es pregunta als alumnes quan s'inscriuen al Consorci la motivació per inscriure-s'hi, el que passa és que per les opcions de resposta que vam veure, clar, no hi ha una opció que sigui per los papeles, no? I per tant, evidentment, no es marca, i llavors és una mica difícil de distingir, no? Però també passa una mica perquè això, perquè tendim a diferenciar molt les motivacions instrumentals de les integratives, no? I a vegades, no, és això, no? En realitat van molt lligades. Llavors, sí, som conscients que no sabem exactament quin percentatge és, i també voldria remarcar que el fet que hi hagi aquest perfil d'aprenents, clar, no és culpa de ningú, ni del professorat, ni del consorci, ni segurament dels mateixos aprenents, en el sentit que, això també ens ho deien alguns professors, és que si et poses al seu lloc és evident que potser tens altres prioritats abans d'aprendre català per l'entorn en què et mous. Crec que el Xavier Vila veig que... havia aixecat la mà, però veig que l'ha baixat. Sí. No, la tinc aixecada. D'acord. Sortia que l'havies baixat. D'acord. Si em permeteu només un... A veure, com a coparticipant part del que s'ha estat exposant i en resposta al que diu la Marta Xicanac, crec que la idea del cicle integrat d'acompanyament és bàsic. Ara mateix, bona part dels resultats que hem obtingut és que hi havia activitats que entre elles estaven aïllades i que no es preveien com un itinerari que acompanyés de la mà els aprenents des de l'aula fins a les xarxes, a l'ús autònom en xarxes no tutelades. Aleshores, les activitats culturals... ara mateix estan més visualitzades com a activitats a les quals pots assistir sense que demanin cap tipus d'implicació en l'ús I potser del que es tractaria és de ser capaços de concebre totes les activitats que es fan des dels centres com a activitats que condueixen d'una manera, en estadis diferents, però condueixen cap a aquesta progressiva adopció de la llengua. En primer lloc, amb els voluntaris, després a les botigues, després en xarxes tutelades, després en xarxes menys tutelades i, finalment, ja en xarxes autònomes. Eren només per incidir en aquesta idea. Cal travar el cicle. Ara el tenim de manera molt autònoma. Cal travar-lo. I ja està. Gràcies. Crec que hi havia una intervenció anterior del Nacho en la línia de les activitats que diu que les propostes per socialitzar, entre cometes, la llengua que heu nombrat, diu, crec que tenen un biaix de professor, teatre, coral, etc. Diu, potser caldria explorar els interessos socials, culturals dels alumnes i adequar-hi les activitats, per exemple, fer TikToks, guies a YouTube. No sé si voleu fer algun comentari al respecte d'això. Bastant d'acord. En general, hem fet referència bàsicament a activitats que van aparèixer en les propostes que s'havien desenvolupat des dels diferents centres, però sí que és cert que sí que tot partís de la perspectiva i dels interessos i de les possibilitats dels tècnics i, al final, també de nosaltres com a persones que tenim una ubicació sociocultural, etc. Però sí que seria interessant dir si s'han de planificar activitats, fer-ho a partir d'una mica de les inquietuds, les necessitats, les propostes dels aprenents. Aranxa fa una intervenció, dic perquè ho estic veient al xat, una mica en el mateix sentit. I si sabem quin percentatge d'aquestes activitats parteixen d'un sondeig de necessitats propostes dels aprenents, en principi, que sapiguem, no existeixen aquest tipus de dades d'identificar d'on apareixen, d'on sorgeixen les diferents iniciatives. També és cert, en relació amb això, que les iniciatives que hem identificat són més espontànies, individuals, idiosincràtiques, que no des de la perspectiva més institucional on estan totes aquestes activitats de llengua i cultura que ha comentat Marta Xicanac també en el seu comentari, que també l'he incorporat a l'informe com a part de les activitats de dinamització. Sí, jo també en aquest sentit voldria afegir que també totalment d'acord amb el que comenta el Nacho i l'Aranxa, que cal diversificar i, evidentment, cal incorporar, òbviament, la perspectiva dels aprenents, però sí, i de fet això alguna vegada també ho ha comentat el Xavier Vila, que a vegades, o sigui, tenim molt la idea, i està bé, d'innovar, i que a vegades, o sigui, el que tenen això, el que hem dit, els grups de cultura popular, les corals, etcètera, és que realment la gent que funcionen, d'acord? Que la gent que hi participa acaba realment entrant en aquestes xarxes, potser també precisament pel fet de poder tenir experiències o poder-se socialitzar amb gent més enllà del propi cercle de socialització. Per tant, jo crec que una cosa i l'altra no són incompatibles. Que s'han d'ampliar les possibilitats està claríssim, però que el que tenim ara en bona part funciona, també. Llavors hi ha això, hi ha aquesta doble... És una arma de doble fil, això de la cultura popular. Bé, teníem també la intervenció demanada per part del Llorenç com a Joan, que volia intervenir. Sí, jo us volia primer felicitar perquè trobo que és un estudi molt necessari i que enceta una línia també de recerca que jo crec que s'ha de desenvolupar molt més. Però volia saber què penseu del fet que per un aprenent de llengües que fa un esforç considerable i que tots hem viscut, practicar aquesta llengua, i ja no parlem adoptar-la, és un esforç molt gran realment en un entorn sociolingüístic com el català. Llavors, a mi em sembla, o voldria saber si en les vostres entrevistes ha aparegut la idea d'ensenyar estratègies a aquest alumnat per tal que, per exemple, els catalanoparlants no els canviïn de llengües immediatament. Estaria relacionat amb estratègies d'assertivitat lingüística, em sembla que al País Basc se n'ha parlat, aquí alguna vegada també. Perquè jo crec que això és un element fonamental, sobretot als estadis més inicials d'aprenentatge de llengua. La càrrega cognitiva de llançar-te a parlar en català en una botiga és impressionant realment, no pel que tu dius, sinó pel que et diran i comprendre-ho, d'acord? Llavors voldria saber si això ha aparegut i si heu pensat per integrar-ho dins d'aquest pla integral, i és que els alumnes aprenguin d'una manera explícita, que no hagin de quedar ells sols o a mercè d'aquesta tutela d'un catalanoparlant que els ha com de salvar de la situació, diguem-ne. És a dir, com ho fan, com ho podrien fer aquests aprenents per dir d'una manera amable, assertiva, indirecta, si voleu, perquè algú no es canvia en català? Doncs bé, nosaltres volíem que sortís a les entrevistes i potser no ha sortit tant com ens hauria agradat per la senzilla raó. Jo crec que això hauria sortit molt més si haguéssim pogut seguir el pla inicial, que era entrevistar aprenents. Llavors hauríem pogut aprofundir molt més en això, en les seves pròpies estratègies. Clar, els tècnics i el professorat veuen sobretot el que veuen dintre de l'aula. Llavors, ells sí que ens han dit algunes de les estratègies que fan servir els alumnes que ells coneixen més, però sí, sabem que és una línia que s'hi hauria d'aprofundir i que no hi hem pogut fer, vaja, no hi hem pogut aprofundir prou, no? També ens destacaven més que no pas trobar maneres perquè la gent no els hi canviï de llengua, no? Que no, vaja, les que hem detectat no són especialment sofisticades en el sentit, no? Doncs de... El que fan és intentar mantenir-se ells en català si poden, però com tu mateix deies, Llorenç, clar, és que és un esforç, no? I també ho he comentat jo a la presentació, no? És que dius, és que els demanem a ells, no? Un esforç extra, no? Perquè siguin ells els que parlin la nostra llengua quan nosaltres no els hi parlem. I llavors sí que hi havia estratègies però més individuals. Per exemple, alguns professors deien, sí, doncs jo tinc una parella que són argentins i que han decidit, doncs, per exemple, que a l'hora de dinar parlaran tota l'estona en català per practicar, no? O sigui, com posar-se així, doncs, acotar-se, diguem, a moments que són els de practicar la llengua. Però més enllà d'això i més enllà del que és previsible, doncs, intentar llegir, mirar la televisió, etcètera, no n'han sortit tantes com ens hauria agradat. Però esperem si en algun moment, no?, doncs, les circumstàncies canviessin i poguéssim fer recerca més aprofundida en aprenents, jo crec que sí que sortirien coses ja que van més enllà del que ells fan fora de l'aula. Sí, sí. De fet, una mica la idea és, igual que el voluntariat lingüístic o que els establiments col·laboradors són espais en què no es posa en dubte la legitimitat d'aquell aprenent com a parlant de català i que, per tant, pots saber en el moment que accedixes, i és una cosa que està comentant Xavier Vila ara també pel xat, pots saber en el moment que comença a interactuar amb aquelles persones que podràs fer servir el català amb totes les dificultats que tindràs i que no tindràs una resposta d'alternar-se cap al castellà. La idea és com impliquem tota una sèrie de espais associatius, entitats, grups de cultura popular, tot allò que hem anat dient, com els impliquem de manera que també siguin interlocutors facilitadors de l'ús de la llengua, és a dir, que no se qüestione la legitimitat de l'ús de la llengua en aquests espais, que és el que comenta Xavier Vila ara també al xat. Diu, s'ha de treballar amb els acollidors, és a dir, si identifiquem els castellers de no sé què són una entitat on pots socialitzar-te per activar l'ús del català, però arribes i t'alternen al castellà, no ha servit per a res. Per tant, els acollidors, si et parlen en castellà ja t'han enfonsat els esforços del cicle. Per tant, és un aspecte que realment és rellevant. La qüestió seria com institucionalment se poden ampliar aquests espais en què se pot fer ús del català en estadis d'aprenentatge de la llengua de manera que no se qüestione la legitimitat, cosa que el context sociolingüístic més general que dificulta per les ideologies imperants, etcètera. D'acord. Perdoneu que recuperi una pregunta que hi havia abans de l'Emili des del principi, que volia intervenir. Preguntava quin perfil ideològic diferenciat tenien els llatinoamericans. Tot i que sobre la qüestió que estàveu debatint ara última hi ha hagut diverses mans que s'han alçat, de l'Albert, del Vicent Climent i de ERO, que no estic gaire segura de què significa, però això, vull dir, Avel·lí, com vosaltres veieu, perquè el debat estava molt interessant ara. Volia comentar una cosa relacionada amb el que comentava Llorenç, que de fet sí que apareixia, diferents professors que sí que feien aquesta, ensenyar estratègies per a l'assertivitat lingüística, perquè estava pensant abans que t'ho havia de dir i realment sí que apareixia. I de fet una de les cites en què se diu aquella cita de volen parlar però no poden, a continuació apareixia dir jo els dic que s'han de mantenir, que han de demanar, etcètera, etcètera. Per tant, això sí que se treballa, l'únic que potser se pot fer de manera més activa. Emili, a banda de la pregunta que has fet sobre els llatinoamericans, crec que havies aixecat la mà, potser? Tens el micro apagat. No te sentim, Emili. Ara, perdoneu. Ara sí. Hola, gràcies a vosaltres per la recerca i a tots els que treballen al Consorci, evidentment. A veure, he preguntat això dels llatinoamericans, però a més tenia un altre comentari, que en aquest tema de l'ensenyament del català hem de preveure les campanyes informals en contra. Jo tinc dos bons amics catalanistes de tota la vida, de pedra picada, i són voluntaris en cursos d'ONGs per a immigrants. Comencen a fer-ho sempre en castellà i si els parles, el raonament és pobra gent, ja té tants problemes que només falta el català. Aquesta és la ideologia de fons. Per tant, la feina del català va contra, la feina d'ensenyar-los català va contra una norma social en direcció contrària. Com que tenen problemes, per això abans he preguntat això dels llatinoamericans, ara relaciono un amb l'altre, perquè teòricament els llatinoamericans no han d'aprendre dues llengües. Amb una ja en tenen prou. Teòricament ho tenen més fàcil. Però sospito, i per això ho pregunto, que hi ha alguns obstacles ideològics. Ho pregunto, n'heu trobat? Nosaltres, per les dades que tenim, en el cas d'aquesta recerca, depèn molt més de factors individuals que no pas diguem-ne d'això, de qüestions més com la nacionalitat, etc. El que hem vist entre els alumnes del Consorci. Clar, no sabem tampoc què passa amb els que no són aprenents del Consorci. Fins on hem pogut, en aquest cas, investigar nosaltres, no hem detectat això en els centres que hem estudiat. És això, creiem que tenen molt més pes els factors pel que hem vist, tenen més pes els factors individuals. Gràcies. És això, sí. D'acord. Llavors teníem mans alçades per part de l'Albert, sí, si vols intervenir. Sí. He preguntat si hi ha una diferència de tipus de motivació, de motivacions intrínseques o extrínseques, si parlem d'una zona més amb menys percentatge de catalanoparlants, com ara l'AMB, o una zona més d'interior, més catalanoparlants habituals, perquè jo suposo, no tinc dades, però suposo que quan tens un ambient on el català és més ambiental, hi ha més xarxes de socialització i tens més motivació intrínseca per aprendre'l, i això que parlàvem dels papers i prou es dona més en zones on no hi ha tantes oportunitats de crear xarxes en català. No sé si heu detectat una diferència o com ho veieu. Gràcies. Sí, no l'hem detectat en aquest sentit. O sigui, evidentment, vull dir que el macro i el micro van totalment connectats i, evidentment, si en una àrea hi ha més ús general de català, també trobaràs més xarxes de socialització en català a nivell micro, però sí que el centre amb una alta densitat de català en què ens hem centrat, sí que els tècnics deien que hi ha un perfil d'alumnat que no surt del seu propi cercle de socialització i, per tant, és que hi ha tampoc castellà en alguns casos, o sigui, en alguns casos un 90% del dia parlen en la seva llengua inicial, es mouen en els barris, que hi ha persones de la seva mateixa llengua i llavors és això. És a dir, el que dèiem, hi pot haver àrees amb una alta densitat lingüística de català i en aquests casos qui vulgui fer el pas, evidentment ho trobarà O sigui, serà més fàcil trobar aquests entorns de socialització que no pas en àrees on la densitat és més baixa, però és perfectament possible viure en àrees amb una alta densitat lingüística de català sense parlar-lo i sense pràcticament entendre-lo en alguns casos si no surts tu de la teva pròpia bombolla o si no t'ajuden a sortir. Llavors, mantenint l'ordre de les mans alçades, el Vicent Climent també volia intervenir fa estona. Gràcies a Avel·lí, a Marina per la intervenció. Em sentiu? Sí. Perfecte. Una pregunta totalment d'acord amb les intervencions anteriors del Llorenç i del Xavier. El tema de les xarxes tutelades, que és una mena de crossa lingüística, és a dir, si després del tutelatge em deixeu, però vaig a un context totalment castellanòfon, doncs per molt que jo vulgui, doncs és una mica complex. Aleshores, això és una mena de crossa, ja ho he comentat. La pregunta molt concreta que tenia és que m'ha sobtat a un dels quadres que em presentàveu, perquè la meva tesi doctoral també parla una mica del concepte de ciutadania i el tema de la llengua per al concepte de ciutadania. Per nosaltres, és a dir, per Catalunya, amb el nivell més bàsic, amb aquestes 90 hores obligatòries, ja tens el certificat d'arrelament i t'ajuda a obtenir el certificat d'arrelament. M'ha sobtat que al quadre també als nivells mitjà i alt en què no és necessari, és a dir, ja és més que suficient, els nivells baixos, també sortia a les vostres anàlisis la motivació pel certificat. Com s'explica això? És a dir, que al nivell alt també responguin, ho faig pel certificat, si només el certificat és als nivells A1, als nivells baixos, és a dir, A1 i A2. Sí, jo crec que... No, que dic que en un determinat moment diem que el certificat és per arrelament o laboral i fonamentalment als estadis més avançats correspondria bàsicament a certificats de tipus laboral. Sí que és veritat, i això segurament és una errada a l'hora de fer la taula, que als nivells de suficiència i de superior torna a aparèixer arrelament. Però això és un error de picasse. En aquest cas, el certificat és, evidentment, per accedir a determinades places de feina que requereixen el coneixement de la llengua. Perquè les 90 hores, que és l'A2, que equival al bàsic, que ja és el màxim que es pot aportar en aquest certificat d'arrelament. Gràcies per puntualitzar-ho perquè ara m'he adonat de l'error. Jo crec que la clau de volta, disculpeu, molt ràpidament, la clau de volta és el pas entre l'A2 i el B1. És a dir, per què? Perquè l'A2 és on acaba l'obligatorietat, diguem-ne, des del punt de vista de certificació, i el B1 és quan comença, en principi, la voluntarietat. És a dir, no necessito, perquè ja ho tinc fet, A2, i per tant ho faig perquè en principi vull. Aleshores, jo crec que la diferència hauria d'estar... Us ho comento perquè també estem fent recerca amb aquest tema i ahir és on volem veure amb les anàlisis les respostes d'uns estudiants en l'A2 i les respostes d'uns altres estudiants amb el B1. Correcte. Jo sí que volia comentar, perquè abans també ha aparegut al xat, però ha quedat, diguem, més cap a dalt, que aquest fet del certificat i de l'obligatorietat d'accedir a aquest coneixement, a aquests primers estadis, diguem que d'una banda diem un problema, de l'altra algun participant al xat ha dit un repte, i jo afegiria una tercera cosa i una oportunitat, perquè en realitat vol dir que tota una sèrie de gent que podria romandre, diguem, impermeable al coneixement de la llengua, ha de passar per una institució en què se li facilita un primer contacte inicial amb la llengua i, per tant, el que cal és captar a aquestes persones i facilitar-los, diguem, l'ascens dins dels nivells per a aquest pas entre l'A2 i el B1, que ja és molt rellevant, com comentava Vicent. Els tenim dins de la institució, com ens ho fem per aconseguir que vagin estiguem progressant dins dels nivells i això requereix tota una sèrie d'estratègies. Per tant, diria, no només veureu com a problemàtic, sinó també com a una oportunitat d'un primer contacte que pot fructificar cap a estadis més avançats de coneixement. Sí, i amb això que diu l'Avel·lí, també per enllaçar, i a més això es dona entre el professorat del Consorci. De fet, una de les entrevistades, una persona especialment entusiasta, deia, no, perquè jo quan me trobo aquest perfil, jo el que els dic, tu ara aquí has vingut pels papers, però ja ho veuràs, quan acabis el curs veuràs que has vingut també, aconseguirem que vinguis també per altres motius més enllà dels papers. Llavors, jo crec que aquest entusiasme també s'encomana necessàriament. Molt bé. Llavors, fa temps també teníem una intervenció demanada per part d'ERO o ERO. Si vols encendre el micròfon i intervenir. Hola, bon dia. Jo soc l'Eiro, són les sigles del meu nom, simplement. Em sentiu, oi? Soc l'Eva Rodríguez. A veure, jo treballo al Consorci i aleshores jo volia fer un apunt al que deia en Llorenç com a Joan, que pel que feia l'assertivitat de les activitats dedicades a l'assertivitat lingüística amb els alumnes. A veure, al Consorci estem duent ara un projecte, que és un projecte que és embrionari, que l'estem treballant ara, que en diem de l'ús oral de l'aula al carrer. I la idea és fer això, és a dir, intentar donar estratègies i eines perquè els aprenents dels cursos i els participants del voluntariat puguin millorar, augmentar l'ús diari que fan personal de català i també, és a dir, no només ells, amb tots els nivells, vull dir, no només els inicials com treballeu aquí, sinó també les persones que ja dominen la llengua, que no canviïn de llengua, per tant, de mantenir-la i tal. Per tant, a veure, que això ja ho estem treballant i llavors la idea és fer unes sessions, diguem-ne, per treballar, diguem-ne, aquesta assertivitat, tots els elements que els cohibeixen d'alguna manera o que fan que no es puguin llançar a parlar català. I també donar-los reptes, aquests reptes que deien, doncs mira, doncs avui surts a fer el teu repte, quin és el teu repte personal pel que fa a l'ús de la llengua i anar augmentant. La idea és tenir-ho cap a final d'any, és una cosa que va a poc, però volem fer-ho. I ja està, només us ho volia dir. Sí, en vam parlar també una mica amb el Carles de Rosselló d'aquest programa, sí, n'estem al Carles. Estic treballant amb el Carles. Molt bé. Molt bé. Molt bé. D'acord. Hauríem d'anar acabant la sessió. Hi ha hagut com un debat paral·lel, complementari al SAT mentre parlàveu. No sé si algun dels participants que ha intervingut pel SAT té alguna pregunta concreta que li agradaria aprofundir. Sí que n'hi ha una del Xihua Salinasú, perdó per la pronúncia, que deia que si des del Consorci o altres entitats es fa possible l'aprenentatge o la difusió del català, diu que si hi ha una cerca activa de connexions, de creació de xarxes amb associacions o grups d'estrangers. Diu, ho dic perquè parlem només d'aprenents, entre cometes, però no de captar possibles aprenents, apropant-se a grups més d'influència que no pas d'individus. Bé, no sé si voleu fer algun comentari o això ja ha quedat prou debatut. Sí. No és un tema que haguem tractat profundament, però sí que ens consta que es fa aquest contacte des del Consorci. No sé què anaves a dir, Avel·lí. Sí. No, i que, per exemple, en el tema del voluntariat, que hi ha molta participació de gent que està en entitats i que participa en el voluntariat, és a dir, sí que existeix tot això. El que potser se podria avançar és per a sistematitzar més aquestes relacions i explicitar-les més en el sentit de facilitar la incorporació a xarxes i activitats que ja funcionen, però que poden incorporar una missió sociolingüística afegida a la seva, que ja fan de manera indirecta i de manera no planificada, no conscient, però que potser ho podem planificar de manera més sistemàtica i incorporar-ho de manera més explícita. És aquesta idea. Però, per exemple, ha comentat també Jordi Font que des del Consorci es fa treball en xarxa amb associacions i grups de migrants. És a dir, sí, tenim constància que això existís i en les entrevistes ha aparegut. El Jordi Font volia intervenir ara? No res, ha aixecat la mà. Hola, perdoneu per al·lusions, però ja ha dit l'Avel·lí que hi havia resposta al xat i, per tant, seria allargar la sessió. Per no allargar la sessió ja està bé. Gràcies. Gràcies, David. I fa estona el Xavier Vila havia sacat la mà també, però no sé si ja anem fent dia. Bé, molt ràpid. En relació amb el que deia, em sembla que era l'Albert, sobre la diferència aquesta entre àrees amb més o menys densitat de catalanoparlants, crec que una de les coses que és interessant de l'estudi és la importància de la xarxa micro, és a dir, dels contactes propers. Perquè el que es veu és que la idea aquesta que si hi ha més densitat segur que hi haurà molta més exposició al català no necessàriament és certa. Crec que s'ha de recordar que la norma de subordinació al castellà, és a dir, la idea que quan veus algú que no sembla de la tribu se l'ha de parlar en castellà, això que fa 30 anys encara no era així a tot el territori, ara ja és així a tot el territori. Per tant, quan poso l'exemple, en aquests micropobles que estan dient que ara importaran famílies nouvingudes per lluitar contra la despoblació i donar-los un ajut per la supervivència, quan es va sobre el terreny, en aquests casos, el que veus és que se'ls deixen en castellà, en els micropobles. D'acord? Per tant, és més important el micro, ara mateix, que no pas les diferències macro. I després una altra puntualització, la idea de la certificació que comentava en Vicent. El concepte genèric de certificació serveix no només per l'arrelament, sinó que serveix per les feines. I és clar, hi ha persones que van al Consorci perquè necessiten un B1 per la feina, perquè necessiten un B2, perquè necessiten un C1. No sé si n'hi ha que necessiten el C2. Suposo que també n'hi ha molts dels que volen fer de professor, n'hi havia, dels que volien fer de professor de català i que no ho tenien. Però la idea de certificació és genèrica. Ara, el que detectava l'estudi era que hi havia un gran nombre de persones que volien la certificació de les hores, no del nivell, sinó de les hores, per poder optar a l'arrelament. D'aquí venia, em sembla, l'embolic. Molt bé. Doncs jo crec que podem anar sent aquí. Ha sigut una sessió molt intensa, moltes intervencions que ha portat moltes dades. Moltes gràcies a Avel·lí i Marina per aquest seminari tan enriquidor. I ens veiem a la propera sessió després de les vacances, que crec que tothom necessita unes vacances arribats a aquest punt del curs acadèmic. Gràcies a tots els assistents també per les intervencions i pel debat que hi ha hagut. I això, ens veiem a la propera sessió si ho voleu. Gràcies.